Hola, molt bona vesprada, benvinguts una setmana més al programa Algo Personal, així, en la seva televisió, en TVA. Avui tinc l'oportunitat d'entrevistar a un redactor, a un bon redactor, a un bon periodista i a un bon director de periòdic. És un professional com la copa d'un pi i a més és amic. És i ha sigut testigo preferent de la història contemporània dels últims 40 anys del COI. Jo diria que ha estat notari. És una il·lusió que em feia entrevistar-lo. Jo volguera treure-li el màxim partit perquè el personatge en qüestió té contingut, però es assegura que és un personatge que nada molt bé i sap guardar la roba. Això es nota quan entre vostès i jo. Quan vas a entrevistar algú i no el pregunta, no el diu, què vas a preguntar-me? Això vol dir que pregunte el que preguntes, està protegit. Bueno, pues el personatge en qüestió és l'amic Ramon Climent Baello. Ramon, bona vesprada. Bona nit. No el crec que és que nadi massa bé, eh? No, sou prou roïn nadant. Sí. Això serà perquè... Sóc de secano. Ramon, bueno, pues hem acabat una etapa i en tot el contingut que jo sé que tu tens, perquè has viscut antes de la transició, des de ciutat, fins ara, no? Diguem, com a protagonista. Bueno, ara ja pràcticament estàs en la segona línia, estàs col·laborant, estàs treballant allí, encara en ciutat. No, jo ja des de l'1 de febrer forma part de les classes passives. Ah, ja està. Que diu Floreal Moltó, diu classes passives. Classes passives, sí, ell ja fa temps que està nedant entre aquest terreny. Sí. Bueno, pues, tu tens contingut, podries escriure un llibre, jo tu ja saps el meu defecte quin és, però tu tens contingut per escriure un llibre. Jo sempre he de fer una cosa, és dir, que com jo la meva vocació era ser periodista, i ser periodista és contar-ho tot. Entonces, a mi quan em diuen tot el que no has contat ara un llibre... No, jo és que crec que ho ha contat tot. És a dir, jo no m'he guardat mai res que es puga demostrar. Jo sé moltes coses que són rumors, especulacions, i que no hi ha manera de contrastar-ho. Però si jo sabia una cosa, mal periodista seria si no ho contava. No? Tu has contat tot. Tot el que has sabut. Sí, i que es poguera demostrar i contrastar. Sí, segur, sí, sempre. Segur. A veure, en este poble, en aquesta ciutat, conforme vull que em digui, és una ciutat que no és excessivament gran i no és excessivament xicoteta. I això ens dona una proximitat entre els ciutadans que a voltes... unes distàncies que hi ha que respectar. Tu t'hauràs parat en algun moment en alguna cosa que hauràs dit, no avance perquè vaig a fer-li mal a algú, a lo millor. Si se trata de persones públiques que voluntàriament estan ahí perquè sí. Ningú és obligat, uno quan està en un càrrec públic té que assumir el que no n'hi hagi fronteres. Home, jo sí que m'ha plantejat respetar la vida privada de la gent. A mi, qui tinga nòvies o tinga vicis, és un problema d'ell, no és un problema meu. Però tot el que afecta a la gestió d'un càrrec públic, per supost que n'hi ha que contar-ho tot. A veure, en aquests 43 anys t'assegure que massa amics només se n'han quedat de polítics i de càrrecs. Jo no tinc... Hi ha molta gent que diu, home, després de 40 anys tindràs molts amics. Doncs no, vull dir, en tinc molt poquets, a marge de que definir què és l'amistat és molt, molt complicat a voltes. Però no, jo, amics en la política, jo tinc coneguts, gent que ens respecta, però vamos, és que pense que és un error, perquè si tens un amic, tu no pots escriure un article posant a parir a un amic. Claro. L'amistat és lealtat, l'amistat és fidelitat. És a dir, clar, un periodista no pot tindre amics en el món públic i en el món en el que treballa. Clar, de totes formes, jo t'ha de reconèixer i ante els espectadors també, que la teva labor en el periòdic ha sigut molt difícil, però per mi ha sigut, diguem, exquisita. Exquisita perquè has tingut cuidar
te s'ha notat la mà, perquè tu estàs parlant més polític. Els polítics és un tema, però hi ha altres personatges públics de la cultura, del deport, que tu tens que cuidar, manifestar, ensenyar i cuidar de no fer mal en un moment determinat. És a dir, tu has tingut que seguir una línia que adaptar a la idiosincràsia d'este poble. Sí, però la línia en definitiva és no anar en contra dels interessos d'este poble, que damunt és el meu. Vull dir, jo no, i això és una cosa que en el periòdic Ciutat i en el periòdic El Nostre sempre hem tingut molt clar, que nosaltres no anem a anar en contra del nostre poble. El que passa és que, evidentment, a voltes xoques, és a dir, perquè tens enfront a una persona que pensa que el bo pel poble és una cosa i nosaltres pensem que no és, però a mi, nosaltres la línia ha sigut sempre no anar en contra d'aquest poble. Ramon, dins del periodisme en aquest poble es pot ser independent? Claro, sí, segur, segur. És a dir, ojo, jo no vaig a fer de missionero ni intentar convèncer a ningú. És a dir, perquè aquí cada la gent té la seva opinió, és a dir, pensa des de que jo he estat venut i que sóc un xaquetero, bueno, pues, això forma part de la llibertat de cada uno. És a dir, jo no vaig a intentar convèncer a ningú perquè jo sóc periodista, no sóc missionero, ni tracte de convèncer de res a ningú, no? Però per supost que se pot ser independent, i en este poble han hagut moltíssims periodistes independents, i n'hi ha, per supost. Però mai ha recibit pressions de qualsevol grup o qualsevol cosa? Pressions, t'has sentit? Que intenten pressionar, sí, però que ho aconsegueixen, no? És a dir, també és cert que potser jo he tingut un privilegi, que és que he treballat per unes empreses que ho tenien molt clar. Jo recordo que quan el propietari del periòdic Ciutat era el Monte de Piedad, mira que és difícil que el Monte de Piedad no fora una arma de pressió, bueno, pues a mi m'han cridat dos voltes. Quan jo treballava en Ciutat, a les oficines del director del Monte de Piedad, va dir-me, ha vingut fulanito demanant que el despedim, que tu no pots seguir treballant ahí. I el director del Monte de Piedad dir-me, no facis ni cas, tu a la teua. I això és la sort que potser hem tingut. Ha hagut gent que quan estàvem en el grup Z ha arribat a parlar en Madrid, en Barcelona, per qüestionar el que jo fora director. I a mi m'han tocat des del grup Z i m'han dit, me contaven el que havia passat, però me diuen, tu tranquilo, tu a la teua. És a dir, la sort que hem tingut és que a mi és el que el dona independència, que l'empresa per la que treballes o que els teus jefes te la garantisen. I bueno, jo quan he sigut director també he intentat garantir que els meus redactors foren independents i defendre la seva independència. Bueno, i quan tu vas decidir ja jubilar-te, has pensat ja què vas a fer? Ens hem referit a Floreal i Floreal no ha parat d'escriure. I vol dir que... Jo un temps sabàtic. Vas a prendre-te'l. Vull prendre'm un temps sabàtic, sí. I no sé, potser l'any que ve, què és el que faré. I el que no deixaré és d'escriure per mi i en ma casa. I jo tinc alguns projectes, però que no tenen res que veure ni en el periòdic. No serà un llibre, no? Sí, però no de memòries ni de... No. A veure, jo tinc una... Vamos, una obsessió, per dir-ho, des de fa molts anys, que és Fernando Cabrera Cantó. Sí, jo sóc un apassionat, però jo no sóc un especialista en pintura, no tinc ni idea de pintura, però a mi el que m'apassiona és el personatge, l'home i tot el que va fer en els 71 anys de vida que va tindre, i a mi jo estic entrant molt en la seva vida. El meu treball més immediat escriure una entrevista, fer-li una entrevista a Fernando Cabrera. Però una entrevista de 200 pàgines o de... Però això no falta entendre de pintura, perquè ahir tu t'agarres a tota la història... Clar, però tota la gent relaciona potser a Fernando Cabrera en la pintura i en l'art. Sí, però tu, el teu perfil és un altre. Perquè, bueno, tu has escrit monòlegs, tu has escrit sainets, tu has escrit moltes coses
I la veritat és que has tingut molt èxit, sempre perquè la teua disposició alcoiana, com alcoià, perquè encara que tu eres una persona que no t'agrada estar en primera línia, sempre estàs en la segona. Jo t'he vist en moltíssims puestos, però en segona línia. T'he vist emocionat, t'he vist així les llàgrimes, però mai en primera. És a dir, sí. Portes un sentiment un poc... No, però per el que comentava antes, perquè jo no sé, vinc d'una cultura de periodisme en la que està clar que el protagonisme sempre és l'altre, no? I que el nostre és el que dius antes, fer de notari, fer de crític, fer d'analista, fer... equivocar-te tots els dies, perquè jo m'he equivocat tots els dies, això ho tinc claríssim, però el protagonista sempre té que ser l'altre. Diré, hi ha un moviment o una cultureta de periodistes que són ells els protagonistes i es converteixen ells en el centre de l'atenció. Bueno, jo, per lo menos, en el món del paper, en el moment de la premsa, en el món de la premsa escrita, sempre el protagonista és un altre. És a dir, és el que entrevistes, és la crònica que estàs fent i és molt difícil a voltes saber-se els noms de periodistes de paper. Periodistes de ràdio o periodistes de televisió és més fàcil. Bueno, tu ara t'hauràs girat cap darrere i t'hauràs vist a lo millor. Nosaltres hem replicat algunes fotos que de més jove, quan tu vas començar en ciutat. I bueno, hauràs mirat una vista retrospectiva i t'hauràs vist ja entrar el primer dia en ciutat. Explica'm-nos com recordes tu aquests principis. Bueno, van ser uns... hi havia molts sentiments contradictoris. Jo estava molt content, jo volia ser periodista. Jo estava estudiant en La Salle, estava fent COU i era el corresponsal de La Verdad. I, bueno, doncs, el que més es interessava a La Verdad eren temes municipals i temes sindicals. I estic parlant de 1972-73, fa més de 43 o 44 anys. I, bueno, en el periòdic Ciutat només hi havia dos periodistes, que eren Pepe Calabuig i Camilo Vito, i a Camilo Vito li va agarrar un infarto i es va quedar el 50% de la plantilla del periòdic Ciutat, no? I entonces, bueno, pues me van vindre a buscar-me a mi Floreal Molto perquè me n'anara a fer faena al periòdic Ciutat. I això va ser com arribé jo al periòdic Ciutat, en contra de la voluntat dels meus pares. Els meus pares no volien, ells volien que jo acabara COU i que tinguera una professió de trellat, que era la de mestre, i no això de periodista, que no, i més periodista de poble, que no ho entenien massa. I bueno, pues, jo vaig estar amb un pare molt disgustat a mi durant molt de temps, però bueno, pues, al final ho van assumir. I nada, quan es va posar bo Camilo Vito, pues, van decidir que jo continuara. I el periòdic Ciutat ja tenia tres redactors. Bueno, i esta llegenda de Rafael Coloma, tu com vas viure el personatge, Rafael sí. Coloma? A veure, Rafael Coloma era un home apassionat per el COI, era apassionat per totes les coses que ell volia, i aquesta passió la traslatava també a les idees polítiques. Ell era un home falangista, era José Antoniano totalment, un home de dretes, extremadament conservadora, i entonces, bueno, tenia les dues coses. Ell tenia una gran passió per Alcoi i per l'alcoià, però al mateix temps era un home radical de dretes. Jo m'ho vaig passar mal, és a dir, perquè era l'any 73, jo entré en el periòdic Ciutat en el 74, crec que és, i eren els anys ja del final del franquisme, i allò era una batalla. A més, jo portava melena i barba castrista, pues pròpia del moment i de l'edat, no? Entonces, allò era un contrast en ell, que portava pajarita
i anava... Parlava de vostè. Parlava tots de vostè. A tots. I anava tot el dia en traje, sí, en traje i en pajarita. Sí. I jo era, pues, això, un barbut. Jo recordo que quan va vindre el rei de, a la plaça d'Espanya, va vindre 76. El coll, en el 76. Rafael Terol, d'alcalde. Rafael Coloma em va dir... Vostè s'assenta allà en la taula i no isca al carrer, que no vull que me'l detinguin. I tota la visita del rei en el coll, jo vaig estar tancat en la redacció, al costat del telèfon, per si passava alguna cosa, però bueno, l'objectiu era que no, si este tio me'l claven per allà enmig, me'l tanquen a la presó. Això va ser en el 76. En el 76. I, bueno, i a partir d'ahir comença la transició. I tu, en la transició, també el coll es va manejar políticament, va traure persones i personatges interessantíssimes, d'un valor pur, no?, d'aquell moment. Com vas viure tu aquesta transició? Bueno, era apassionant. Era apassionant perquè hi havia romanticisme, i la gent se ho creia molt, és a dir, lo de que necessitàvem una democràcia i necessitàvem que la llibertat arribara a tots els llocs. No eren paraules, era de deveres, la gent se ho creia i tot això ha derivat en coses molt diferents, però tot el romanticisme, tots els sentiments que hi havia en aquells moments eren enriquidors i contagiaven molt la gent que es portava endavant. Bueno, però ahir recordo jo estar amb Josep Albert Mestre, Paco Valor, i després de Vicent Borronat, és dir, que va donar personatges interessantíssims del mateix poble en voluntat de participar. Jo crec que la diferència més notable que n'hi ha entre tot aquell món de la política i el d'ara és que aquells anaven a la política no sols perquè s'ho creien, però sense necessitar viure de la política. És a dir, allò no era un ofici, ni el seu objectiu era cobrar un sueldo. Poquet a poquet, és a dir, la gent segueix creient en la política. A mi em pareixeria injust no reconèixer que tots els polítics d'ara i els concejals d'ara tenen una vocació política. Però, a més d'això, tenen una necessitat de que la política complisca totes les seues necessitats econòmiques. I això és el que ho distorsiona tot. Perquè moltes voltes, quan uno necessita el sueldo, doncs és capaç de traicionar alguns principis o de preocupar-te més per el partit, que és el que decidirà si continues o no continues, que preocupar-te potser per el teu poble o per coses del teu poble. Entonces, bueno, pues, aquella gent, no? Aquella gent, pues, has dit gent que tenia molts diners, que tenia la vida molt resolta i, bueno, i estaven en la vida política perquè volien, perquè se ho creien i potser per un poquet de vanitat i per un poquet d'orgull. Tot això, poquet a poquet, és que jo recordo que en alguns moments nosaltres hem quantificat i dels 25 concejals de l'Ajuntament ha hagut alguns moments en els últims anys que és que 21, si no estaven a l'Ajuntament, estarien en el paro o no tindrien... Bueno, i cobrar el que cobren com a concejals no podien ni somiar-ho si tinguin que fer faena en els seus oficis o estar en el paro, evidentment. Tu vas viure a don Jorge Silvestre com a alcalde. És el primer alcalde. A Rafael Terol. Jo en don Jorge Silvestre vaig tindre don Jorge, això de don Jorge. I vaig tindre una anècdota en ell perquè ell obligava a tots els concejals com a alcalde a que al pleno anaren tots en traje i corbata. I tots els concejals de l'Ajuntament del Coll anaven al pleno en traje i corbata. Els periodistes que anàvem al pleno només eren tres. Era Lorenzo Rubio per Ràdio El Coll, no, Lorenzo no, el pare de Mario Candela per Ràdio El Coll, José Vicente Botella d'Informació i jo per Ciutat, érem tres. Ells dos també anaven en corbata, als plenos, i jo no, jo era de les melenes. I un dia, quan es va acabar el pleno, es va arribar el senyor alcalde a mi i em va regalar una corbata. I va dir, això és el Santa Santorum del poble, això és el pleno municipal i vostè té que vindre a córrer en el que és. No me la vas posar mai, no me la vaig posar mai. Ho vaig contar en una crònica, en La Verdad, perquè jo...
i em van donar un premi, la crònica més original, perquè la veritat donaven premis a les cròniques més originals del mes, i nada, doncs, em van donar un premi a això. Bueno, después don Rafael Terol, los reyes de Alcoy que vienen a visitar España. Alberto Emilio. Alberto Emilio García. Allò era un alcalde... Un alcalde molt pintoresc. Circumstancial, circumstancial. Singular. Ni Alcoy podia haver-se imaginat tindre un alcalde així, ni ell arribar a ser alcalde. Però bueno, van ser les circumstàncies. Va ser l'últim alcalde de la dictadura, abandonat, soles, ningú volia ser l'últim alcalde, ningú, i va ser l'únic que n'hi havia. Jo me'n recordo la nit de les primeres eleccions municipals en l'Ajuntament d'Alcoi, estava ell soles i un grupet de periodistes. No hi havia ningú, i van tocar des del govern civil per a que donara resultats que havien arreplegat els policies locals. Ell estava tan tocat que no podia parlar bé per telèfon. I jo, en aquesta nit electoral, portava la meva dona amb mi, perquè érem novençans, s'acabàvem de casar, i la nit electoral per allà anàvem els dos junts, i va fer passar la meva dona com a secretària de l'Ajuntament per donar els resultats al govern civil, perquè és que ell no podia. Era un gran bebedor de cafè licor, allò va ser terrible, però abandonat, soles, li van donar l'esquena a tots. I al mateix temps hi ve la transició, hi ve Pepe Sanos. Pepe Sanos. I ve Pepe Sanos i us dona material ahir per escriure i per escriure. Com van ser les relacions ciutat-Pepe Sanos? Doncs eren d'amor i odio, se mesclaven. En alguns moments... Jo una de les coses que últimament més li ha sentit a Pepe Sanos quan a voltes m'enjunten ell, perquè jo penso que Pepe Sanos és un dels que més coses sap des del coll i és bo escoltar-lo i parlar amb ell, perquè aprens i t'enteres inclús. Un avui, gràcies a algunes converses amb ell, ha comprès o ha entès coses de 1980 o de 1982 que no les tenia clares. A veure, Pepe Sanos va ser un bon alcalde perquè va transformar la ciutat. Durant diverses legislatures va transformar totalment el poble. Les seues vinculacions i les seues relacions en el partit i en les institucions li van permetir que s'invertira en el coll com jamás en la història d'este poble s'ha invertit. És a dir, jo no crec que tindré el parc de la zona nord o el parc del Romeral siga adornar-se. És una inversió, és a dir, que estan disfrutant generacions, que la rehabilitació dels ponts és una realitat absolutament inqüestionable. Després ja entrarem si les aceres de màrmol o no devien de ser de màrmol, i aquestes coses són un altre. En aquell moment l'esquerra volia trencar això que la qualitat o les coses bones només són per rics i que pels pobres quatre pedres o quatre rajols és suficient. I ells van voler reivindicar que hi haguera qualitat. A lo millor se'n van passar en això del mármol en les aceres, però era una visió política que tenien que pel poble també valia la pena gastar-se diners i que hi haguera qualitat. No, jo al dir adornar-se ha volgut dir que posar en valor la seva bona relació en l'èlite d'aquell moment del Partit Socialista, que ell sabia que anava a qualsevol despatx i era visita preferent sempre. I presumia d'això. Està clar. Què passa? Que quan ja no manen els socialistes en València, ni manen els socialistes en Madrid, clar, hi ha una caiguda del pes de Pepe Sanos. I a lo millor és el moment en què en seguida tenia que haver-se anat o abandonar, i a lo millor va prolongar dos legislatures massa en unes condicions molt complicades i molt difícils que van fer que a lo millor tot el que va brillar en la primera part ha quedat un poc difuminat per aquesta última legislatura. Bueno, i
al mateix temps que ve la transició de ciutat, perquè ciutat passa de Rafael Coloma, pràcticament després un senyor Isidro, que, però és transitori perquè ve José Vicente Botella, que l'has nomenat tu mateix. Sí. I l'època de José Vicente és... Sí, és l'època d'hora del període de ciutat. José Vicente és un home amb moltíssima cultura, és un home que coneixia molt bé aquesta professió del periodisme i que, bueno, pues fa una pedagogia en tot un grup de gent que estem allà en el periòdic Ciutat, que som tots joves que hem arribat, que és des de Paco Grau, Ximo Llorenç, hi havia un Juan José Martínez de Alacant, hi havia moltíssima gent, Enrique Pérez, Matilde, n'hi ha molta gent, Esther Vizcarra, hi ha moltíssima gent jove que passa en aquests moments per allà, que s'impregnem d'aquest concepte. Paco Grau, que com a fotògraf. Sí, Paco Grau. El José Vicente era un poc fill del país, ell seguia molt i tenia molt idealitzat el que era l'estructura periodística del país i la traslada d'alguna manera en les limitacions normals al periòdic Ciutat. Jo crec que José Vicente porta la modernitat, el fa un periòdic contemporani al periòdic Ciutat, que això no mos lleva el que seguirem sent el TVO o la OCA parroquial, no? Però bueno, això forma part dels ADNs de les institucions. Ramon, m'imagino que gestionar un periòdic i tindre-lo i financiar-lo té el gran problema dels patrocinadors, de la gent, de la publicitat, tot això costa. En el COI, què és més rentable? Les festes, Nadal o l'Alcoyano? A veure, el que sí que està clar és que l'Alcoyano no és rentable. L'Alcoyano, és dir, què passa? Que les juntes directives i els presidents de l'Alcoyano han tingut que recurrir sempre a patrocinadors més que a voltes que el propi periòdic o que els mitjans de comunicació. Ells estan demanant permanentment ajuda, apoyo, recolzament. Entonces, clar, quan tu vas a demanar algo per l'Alcoyano, la gent està ja cansa de donar coses per l'Alcoyano. I entonces, si n'hi ha algo que no dona rentabilitat als mitjans de comunicació, és l'Alcoyano. Això t'ho garantisse. I no n'hi ha color entre les festes i el Nadal. Dona molt més les festes que el Nadal. Sí. Són valors d'oxigen pel periòdic? Sí, el que passa és que els valors d'oxigen els necessites tots els mesos. Sí. Tenim el vici de cobrar, volem cobrar tots els mesos. I de menjar tot el dia. Entonces, clar, el que no pots és esperar a Nadal i a abril. Entonces, bueno, pues, la subsistència, la supervivència dels mitjans de comunicació està en la capacitat per inventar coses que te permetisquen que financiar l'empresa, però tots els mesos, és a dir, o totes les setmanes, no? I això són les pàgines especials, els extres, els suplements, i l'estar atentos un poc a tot el que és l'actualitat per a intentar buscar-li la rentabilitat a això. Claro, fer-ho mediàtic. Claro. Pues nosaltres ara, el dijous d'esta setmana, tenim un acte en el Teatre Principal en el que li fem un homenatge a Gonzalo Barrachina, per els 100 anys, bueno, pues, per supost que volem fer-li un homenatge, per supost que volem reconèixer el que ha sigut el compositor, però al mateix temps també el que volem és encontrar uns patrocinadors que ens ajuden a financiar des d'un llibre que reeditem, des d'un DVD que anem a regalar i la pròpia infraestructura del periòdic. I ha que estar sempre atentos a la pròpia actualitat per inventar-te coses. Ramon, tu que t'agraden les festes, jo sé que t'agraden molt, però no has eixit mai a festes. Mai, mai. Per què? Bé, primer que res perquè... el treball, no, la feina no t'ho va permetre. Els dies de més feina, per nosaltres són el 22, 23 i 24, sempre. I això són els dies de més feina per nosaltres. Però tampoc t'has sentit massa arraigat a lo millor, no? Clar, però perquè no ha tingut un ambient de filar, un ambient d'amics que... T'has tingut massa respecte tu a la festa? A mi més que respecte, tampoc, no ho sé si és, a millor respecte totes les tradicions. Però no t'has vist en
l'ensaio, el tal, a formar, el perdre un poc el... Com ho ha vist des de fora tant de temps, a lo millor no me veig ahí dins, però a lo millor perquè ha sigut massa anys observador. Jo, la meva dona està desitjosa que arribi abril d'enguany, perquè així el dia de les entrades estarem junts. Jo porto 40 anys que no he estat junt amb la meva dona. Bueno, ara estarà més contenta, no? Sí, de moment. De moment. Bueno, sí. Hi ha una fase que després diu, bueno, quan te'n vas de casa i peguis? De moment, sí. Has viscut el que és la incorporació de la dona? Sí. I com has viscut aquesta evolució? Pues, a mi, entre decepcions i ràbia, a voltes, i incomprensió, és algo tan... de sentit comú, algo tan elemental que a voltes costava seguir el ritme de la institució i dels directius, que ells tenien un ritme, sabran per què, però era molt difícil d'entendre i de comprendre. Avui encara a voltes és molt difícil d'entendre. Jo, les últimes notícies són d'alegria, la Glòria, la Diana, ja s'ha acabat el problema este de si el sergent ho pot, però al mateix temps que tens alegria te sents absolutament ridícul, perquè aquí necessitem un manual per saber què és una esquadra mixta. O sigui, en les entraetes sí que n'hi ha esquadres mixtes, en la Glòria sí, en l'entrada no, en la Diana... Això, tota l'alegria que el dona el veure que anem avançant te decepciona de dir, però això no hi ha manera de resoldre-ho, hi ha d'una, i normalitzar-ho tot. És que n'hi ha que fer ara un carnet per saber què és una esquadra mixta, quan es pot i quan no es pot. Artículo tercero. Bueno, de totes formes, hi ha alguna altra qüestió d'este poble que tu volies ressaltar, com a que el preocupi o com a alguna qüestió que dius, m'ha deixat això pendent, t'has deixat alguna cosa pendent? No, perquè en periodisme no n'hi ha cosa... Acabes. I el dia que a les 12 de la nit en la rotativa tanquen, ja no pots deixar-te res pendent. Estàs pensant en el pròxim. En el pròxim, no? A mi el que sí que em preocupa d'aquest poble, lògicament, és la gent que no té feina o les empreses que tenen problemes per a poder seguir endavant. La economia d'aquest poble, em preocupa el futur d'aquest poble, però com li puc preocupar potser a qualsevol del carrer, més la informació que tens de famílies que estan passant mal, les col·les en l'economato de Càritas, la gent que té que atendre... Sí, però això és a nivell nacional. Sí, però a mi em preocupa el coll, em preocupa el coll d'aquest poble. Però vull dir que du coses institucionals o que deuria potser demanar lo del tren, en lo de Alcoinova, en lo de moltes coses que potser es queden estancades, no sabem per què, si s'han de quedar estancades o no, i som molt particulars. No, més que particulars, som lentos. Però és un problema del moment o és un problema idiosincràsic? És un problema dels últims 15-20 anys que estem arrastrant-nos. Està ralentitzant-se molt? Tot. És que això és com un círcul viciós. Així portem vora de 20 anys parlant dels mateixos temes. És a dir, pegant-li voltes als mateixos temes, sense... I el que eixes de menys són nous temes il·lusionadors. És a dir, algo que mos faça... I qui deu dinamitzar tot això? No és l'alcalde, ni l'Ajuntament. Jo crec que ells tenen un cometut, és tota la societat civil. Em pareix a voltes que el fàcil és donar-li la culpa de tot a l'alcalde, que la té de quasi tot, però no de tot. Però no hi ha que donar-li la culpa de tot a l'alcalde, és a dir, la societat civil, les associacions d'empresaris, les entitats. Jo crec que en aquests moments tenim una carestia de líders, però de líders en tota la societat alcoiana, la societat civil, l'econòmica, la cultural, i potser això és el que fa que estiguem un poc a ralentir. Ramon, tens la teua càmera, el que vulguis, per poder añadir qualsevol cosa al teu poble, a aquesta comarca que tu també has atès, des del punt de vista periodístic.
el que vulguis. Ai, jo a aquestes coses no estic acostumat, a aquestes coses. No sé, jo he sigut, m'he sentit un privilegiat perquè he fet la feina que més m'agrada, perquè he disfrutat en aquesta feina, que ser periodista de poble, i ho ha dit últimament molt, és la millor professió del món, i sobretot he tingut el privilegi de tindre uns companys en la feina, és a dir, estar formant part d'un equip, però a lo llarg dels 43 anys, ara més, perquè ara del rosa del carinyo últimament, doncs a la meva gent del nostre, és que es vull que a tots, no? Però bé, jo he tingut la sort de compartir companys i gent absolutament magnífica, no? Que me sento un privilegiat, és l'únic, i que si tornara a néixer, jo tornaria a ser periodista de poble. Ramon, tu creus que veurem alguna altra volta a la gala? És molt difícil. La gala com la fem en Ciutat, no. La gala del periòdic Ciutat tenia un secret, i el secret era que Telefònica, Movistar, va arribar a un acord en el Grupo Z, en la qual li donava molts diners perquè tots els periòdics del Grupo Z pogueren fer la seva festa. Clar, ixa financiació que nosaltres teníem a través del Grupo Z i de Telefònica és impensable poder-la tindre, a no ser que altra volta algú aconseguirà, pues, que una empresa nacional aportara els diners. Fer la gala del periòdic Ciutat era caríssim, valia molts diners, fer la gala valia molts diners. I teníem el suport d'empreses alcoyanes, però el secret estava en el patrocini de Telefònica. No? Bueno, pues en eixa esperança ja han vist el telespectador d'esta entrevista, per a mi substanciosa, d'un personatge, un amic. Gràcies. Un amic, sempre, perquè hem coincidit des de fa 40 anys en moltes coses, i a més en satisfacció, no? Jo sempre he estat orgullós de ser amic de Ramon Climent i del seu mare meua com estem, mare meua, que notarem en falta, Ramon, perquè sempre era una crítica, era una visió molt entre ironia i realitat. Però jo crec que Luis Pedro ho farà, vamos, segur que millor, segur, que jo. No. És més jove, té noves idees, segur. I segur que no serà el mare meua, però la seva nova secció de la pàgina 5 és magnífica. Luis també té un gran recorregut, des d'ací l'animem i el recolzarem en tot el que faci falta, per supost, i el donem les gràcies. Moltíssimes gràcies, Ramon, i a més enhorabona, te'n pots anar en l'enhorabona de moltíssima gent que t'agraeix que hagués estat ahir i d'haver sigut conforme has sigut i conforme eres. Gràcies, Ricardo. A tu. Bueno, i esta és la entrevista d'este periodista, d'este redactor, d'esta llegenda, no?, ja viva de lo que és el periodisme alcoià. Es agraït moltíssim que hagués estat amb nosaltres i es convoquem pel pròxim programa d'Algo Personal.